Hola, bon dia. Em dic Martina Bodet i us faré la meva exposició oral cooperativa La Fageda. Què és La Fageda? La Fageda és una cooperativa situada al Mascarrat, dins de La Fageda en Sant Jordà del poble de Santa Pau, comarca a la Garrotxa. I aquí us he posat una foto que és el bosc que és per anar a les fàbriques de La Fageda, i aquests arbres es diuen faigs. Per això La Fageda es diu Fageda. A què es dediquen? A fer iogurts, gelats, crema catalana de la llet de les seves vaques. I aquí us he fotografiat una foto. I melmelades de les fruites dels seus arbres i horts. I aquí us ensenyo un tipus d'or. Com es fan els iogurts? Es munyen les vaques per treure la llet. Es posa la llet als pots de iogurt. S'hi afegeix el ferment. Són microbis bons per espessir la llet. Es posen a una cambra calenta durant 3 hores. Després passen al túnel del fred, finalment es posa a la nevera. I aquí us he posat una foto, una part de la fàbrica. I aquí us he fet una foto de com queden els iogurts una vegada acabats. Com es fan les melmelades? Es cullen les fruites dels arbres i de les plantes. Es tallen en petites parts i es couen amb sucre i es posen dins dels pots de vidre i es posen en uns dipòsits a temperatura altes per fer el buit, perquè marxi l'aire dels pots. I aquí us ensenyo un dipòsit de la Fageda. I aquí una vegada acabats la melmelada. Qui treballa a La Fageda? A La Fageda hi treballa gent amb malalties mentals que viuen a prop de la cooperativa i cobren diners per fer la seva feina. I aquí us ensenyo un tipus de persones que treballen a La Fageda. Visita la cooperativa, es visita la granja i les vaques. T'expliquen què mengen, quan es queden embarassades i quan les munyen. Com es fan els iogurts? T'expliquen què els horts i et mostren com fan les melmelades. Al final de la visita t'ensenyen un vídeo i et deixen tastar els seus productes. Soc un treballador de La Fageda i ara us explicarem com fabriquem el iogurt. Primer agafem llet, que ja ho tenim de les nostres vaques, llavors agafem una barreja de bacteris, es diu ferment, que és el que fa el iogurt. Fem el iogurt, carreguem caixes i van al forn. I hem d'estar 3 hores. Hi ha una sèrie de gent que... Moltes gràcies a tots i a totes per haver escoltat la meva exposició oral. Una pregunta?